Cusco, el público es de cartón. Ai, mare de Déu, mare de Déu. Fora! Fora! Ai, que ens marcaran. Grande Cesc, molt bé. Exquisito. Comanat d'aquest bolet. Molt bo, Francesc. Don Paco. Cesc Fàbregas. Molt bé, no sé, posa sobre l'escaire, va remunt, pum. Prou ja, Va. Ara. Tira. Oli. Xuta. Està 2-0 ja, collons. Que han estat a punt de fer gol i una altra vegada, vull dir, és que perdonem molt. Podem estar 3-0 ja. S'ha de rematar això, s'ha de rematar. Aguanta, que bé. Sí, nos vamos a Madrid. A la final un altre cop, tu. No? Ja ho dius com si fos... Com si fos normal. No, però no. Això s'acabarà algun dia. Esperem que molt tard, per això. Vinga, maco. Roncero va por ti, som-hi! Som-hi! Roncero va por ti, som-hi! Ja m'ho vas dir, això, Que t'ho vaig dir. Roncero va por ti. Ai, t'ho tornaré a dir cada dia que et vegi. Som-hi Barça, som-hi Palau. Bona nit.